Ens trobem amb Clàudia Monfolleda, professora de l'IA Ramon Turró de Malgrat de Mar i autora del llibre Contes arran de mar. Contes arran de mar, de què ve aquest títol? Doncs aquest títol em sembla que gairebé va aparèixer abans el títol que el contingut dels contes, perquè sempre he estat molt vinculada al mar. Jo quan vaig néixer en una casa de pagès, però una casa de pagès que estava just davant del mar. Per mi el mar és un element molt important de la meva vida i en concret la Mediterrània, tot el que és la zona de la Mediterrània, lligada a cultures antigues com poden ser els romans, els grecs, Egipte, Tunis. Per tant, sóc una enamorada de la Mediterrània en concret. Ens has dit que et sents identificada amb el mar. Actualment vius en un poble de costa? Sí, visc a Santa Susana i a més és que el millor que tinc en el lloc on visc és la panoràmica del mar, que cada dia pujant i baixant de casa, entrant i sortint, és la primera i l'última cosa que veig sempre. I com és que després de tants anys de professora t'has decidit en escriure el llibre? Hi ha hagut alguna persona que t'ha fet prendre la decisió o com ha sigut? Sí, a veure, persona, jo més aviat diria persones, perquè els que em van fer pensar en escriure, i concretament en escriure contes, varen ser els meus fills. Quan són petits, clar, als nens generalment els agrada molt que els llegeixis contes, i en el cas meu particular, primer en Pol, que és el gran, li llegia contes, i quan va arribar la seva germana, al cap d'un temps havia de llegir contes, els llegia contes a tots dos, perquè a mi també m'encantava. Va ser quan vaig pensar, ai mira, un dia escriuré contes. El que passa és que en aquell moment vaig creure que escriuria contes per petits i realment aquests contes no són contes per petits, són contes més aviat per nois, noies de la vostra edat o potser una miqueta més grans, i adults també. Ens has dit que t'agradaven els contes quan els teus fills eren petits. Com és que no vas començar a escriure'ls quan ells eren petits i ara que ja són grans? Perquè una cosa és tenir la idea. Les idees són relativament fàcils que et vinguin al cap, però a vegades a les persones el que més ens costa és dur a terme les coses. I el que sí que he vist és que quan et poses a escriure no pots posar-te a escriure mitja horeta. Ben bé 2 hores les necessites quan t'hi poses un moment a fer alguna cosa. I en aquella època la feina, els nanos em feien anar molt de bòlit i no hagués pogut trobar el moment per posar-m'hi. I quan has tardat en acabar tot el llibre? Jo he estat 3 anys per fer-lo. He estat 3 anys per fer-lo, però perquè em costava molt això, trobar el temps. Trobar temps per posar-me, redactar. L'elaboració del llibre han sigut 3 anys, però començar a picar portes, enviar premis a veure si en algun era premiat, contactar amb editorials, 1 any més. 4 anys. Quina va ser l'editorial final que te'l va editar? L'edició l'ha fet una editorial que es diu Adesiara, que es veu... Germania, perdó. Germania, ara ja estava... que la veieu aquí, Editorial Germania. Funciona a cavall entre l'edició i l'autoedició. En faries un altre llibre o una segona part? Sí, però no ara. Ara no. Ara tinc diverses idees i un parell de coses començades que no són contes. Sobre el contingut del llibre, són diferents contes, sobre què tracten? Són tots d'aventura, d'amor, de què són? Hi ha un fil conductor en tots ells, i és que el rerefons és sempre la Mediterrània, i una mica el fil conductor són civilitzacions antigues. Per exemple, hi ha una història que transcorre a Creta, una altra transcorre a l'antiga Roma, en època de Juli Cèsar, una altra transcorre a Sicília, una altra transcorre a Alexandria. Per tant, sempre hi ha un rerefons que és l'antiguitat clàssica. Però, a més, podríem dir que els personatges podrien ser perfectament personatges actuals. Es tracta moltes vegades de nois, noies. Jo diria que són persones joves, sovint, que d'alguna manera estan en crisi. On podem trobar aquest llibre? A veure, de moment, clar, la difusió me n'he d'encarregar jo, però per les llibreries de Malgrat ja he començat. Vull dir que les llibreries de Malgrat algun exemplar hi ha. A la Pilona,
a la Montal, a Can Mallar, i he d'acabar de fer una miqueta de repàs perquè m'he deixat a Can Givert, però vull dir, a Malgrat, a totes les llibreries deixaré algun exemplar, i a Santa Susana, com que aquest divendres faig la presentació, a la llibreria Nogueres també n'hi haurà. Moltíssimes gràcies, Clàudia, per el teu temps, i aquí ens acomiadem la Catherine i jo des de Teletorró. Moltes gràcies a vosaltres i que vagi tot molt bé. Fins una altra. Gràcies.